Hola, soy Gachel Ruiz y hoy entrevistaré al director de Un Vergón, a Lluís Botzó. Hola. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Com et vas entrar en el teatre? Bueno, jo crec que va ser de molt jovenet. La meva vocació pel teatre va néixer, diríem, a l'adolescència, eh? Gràcies a que jo feia teatre amb un grup d'amateur d'un centre que es deia Els Lluïsos de Gràcia, que es diu, vaja, que encara existeix a Gràcia, i allí vaig començar a fer teatre i aleshores, com que la vocació es desvetlla molt a l'adolescència, va ser en aquests anys que duré 15 anys o així, que em va agradar molt això i vaig voler dedicar-m'hi. I quina va ser la teva experiència al Teatre del Carrer? A quin teatre? Que vas fer Teatre al Carrer, no? També? O... Ah, sí. Bueno, sí. Durant un temps... Sí, va ser un temps curt, eh? Quan hauria de ser... cap als anys 70 o així, que es va posar molt en voga, molt de moda, el fer teatre així, fer cercaviles i fer teatre al mig del carrer, fer teatre gratuït. Jo vaig fer una temporada, va ser una experiència, home, és una experiència una miqueta dura, perquè de vegades doncs, et trobes amb públics que són molt poc receptius. Però a la vegada, com totes les experiències dures i difícils, doncs són molt alliçonadores, no? Perquè aprens realment moltes coses i et corteixes molt. Una vegada fins i tot ens van tirar tomàquets. Ah, Déu-n'hi-do, no? Tomàquets, eh? Tomàquets tal com sona, tomàquets. I com es va integrar la companyia d'On de Gom? Això va ser a l'any 1978. Va haver-hi un dels membres, un dels actors que treballaven en l'espectacle Nobles en classe, que es diu Josep Perramon, que se'n va anar a la mili, perquè estem parlant d'uns anys que encara la mili, el servei militar, era obligatori. I aleshores em van proposar a mi d'entrar a substituir-lo i a omplir el buit que ell deixava. Per tant, vaig entrar, vaig fer la meva primera funció de Goll de Gom l'1 de gener de 1978 al Teatre de València, el València Teatre, es deia. I des d'aleshores, doncs, m'he dedicat a això. S'ha dedicat, bueno, anant fent obres, no? Bueno, i... Sí, n'hem fet molts d'espectacles i moltes funcions i sèries de televisió. Han sigut 40 anys i escaig molt, molt intensos, molt plens de feina, molt plens de tota mena de vivències bones i dolentes, també, eh? Perquè el teatre també té moments que no són fàcils. Eh? Sí. I per què et vas decidir ser director? Bueno, això va ser una mica un procés. Eh? Jo sempre m'havia cridat l'atenció el fet de dirigir teatre. De fet, ja en plan amateur, en els Lluïsos ja ho havia fet. I vaig entrar de Goll de Gom com a actor, ho dirigíem tots d'una manera així una mica col·lectiva, però després, a partir de l'any 84 o així, ja vam decidir que potser millor que jo deixés d'actuar i m'ocupés de la direcció. I crec que va ser una decisió prou encertada perquè... em sembla que vaig poder fer més bon treball dirigint que no pas actuant. I què t'agrada més, dirigir o actuar? Bueno, a veure, el centre i el punt central i més important de l'espectacle teatral sempre és l'actor. Es pot fer una obra de teatre tranquil·lament sense cap director, però en canvi no es pot fer una obra de teatre sense cap actor. De cap manera, no? Però, tot i això, doncs a mi em resultava més interessant la feina de dirigir, no? De dirigir l'espectacle, no? Sí, exactament. I de preparar-lo, i d'assajar-lo, i de pensar-lo. Un espectacle, sobretot,
no és el temps que s'assaja, sinó el temps que es prepara abans, que es pensa. Un espectacle no té cap sentit assajar-lo si no està molt pensat. I com decideixes l'espectacle que faràs, bueno, l'obra que faràs? Això són tres persones, en Miquel Parellà, la Rosa Cisquella i jo, que som el nucli de Dagollagom. I aleshores, doncs, quan ens toca fer un nou espectacle, doncs és quan ens reunim, comencem a mirar i estudiar possibilitats diverses. A vegades és una decisió que triga uns mesos, perquè, clar, és la decisió més complicada de totes. Decidir què, exactament què farem, no? Si t'equivoques en aquesta decisió, ja tot el camí que faràs al darrere doncs serà un camí equivocat, no? I, per tant, aquesta és la decisió primera que s'ha de prendre d'un espectacle, és què farem. I aquí doncs, hem estat sempre molt curosos i molt... ens hem pres sempre el temps que calia per fer-ho. I dona molta feina, no, això? O sigui, preparar, no? Preparar un espectacle, sí, perquè un espectacle no es prepara per la gent... es confon de vegades pensant que un espectacle es prepara en el temps d'assaig, no? En el temps que donen els assajos, però això no és així. Un no pot començar a assajar un espectacle si no té doncs, tot molt pensat, el projecte de decorat, el projecte de vestuari molt definit, totes les col·laboracions artístiques, el repartiment. Per tant, l'assaig és l'última part final de la preparació d'un espectacle. Una preparació d'un espectacle, si es vol fer a consciència, com a mínim t'ocupa un any de treball. Déu-n'hi-do. Sí, i tant. I quina, de les obres que has fet, quina vols destacar més? A veure, a mi les obres que he fet totes m'han importat molt i a totes els hi he trobat les seves gràcies i els seus defectes, evidentment. L'obra més popular i més coneguda que tothom recorda és Maricel, evidentment. Però jo tinc records molt bons d'obres més poc conegudes, doncs com podria ser Cop de Rock, per exemple, una obra que vam fer l'any 2011, o com va ser Por, una obra de l'any 2002... Però el que és indiscutible és que l'obra nostra, l'espectacle conegut, valorat, vist per més espectadors i tot, és Maricel. Fa 4 anys, quan vau fer 40 anys, la vau tornar a fer, no? Sí. I tenim pensat de tornar-la a fer quan en fem 50, que serà el 2024. Esperem tornar-la a muntar d'aquí 4 anys. D'aquí? Pues... Sí. Aquest és el projecte, sí. I quina és la millor obra per tu, de Maricel? La millor obra? No ho entenc. O sigui, Maricel és una obra. Vull dir, Maricel és una... De Sants que has fet, quina és la millor? Bueno, és el que t'he dit abans. Vull dir, a veure, per mi totes han tingut un valor, totes han tingut un gran esforç, totes han tingut una gran dedicació. I la que més èxit, diríem, la que més recompensa ens ha donat ha estat Maricel i també una de les primeres que vam fer, que era Antaviana, basada en contes de Pere Caldés, amb música i cançons de Jaume Sisa. I quina obra t'ha costat més fer? Home, això, no hi ha mai una obra fàcil, saps? Mai no surt res... fàcil. Recordo una de les darreres que hem fet, que va ser Escaramoix, que va ser realment molt complicada de muntar. Vam tenir moltes dificultats, molts problemes. La recordo com una de les obres complicades que he fet. Escaramoix, potser, el que més. I de la teva aportació a la tele, que vols aportar alguna cosa? El que dius de la tele? De les sèries que has fet a la tele. Ah, bueno, sí, home, la tele per nosaltres ha estat una part, per mi, molt important. La tele m'encanta, eh? És un dels mitjans
que té algunes coses a veure amb el teatre i totes les altres coses que no tenen res a veure, però és un mitjà en el que he treballat sempre molt a gust i molt còmode. I hem fet 5 sèries, això vol dir, doncs, hem fet bastantes hores de televisió. N'hem fet com 100 i pico, o quasi bé 200 hores de televisió. I és un mitjà que m'agrada molt. En alguns moments he arribat a pensar que m'interessava més que no pas el teatre. Ah, que t'interessava més, no? Bé, bueno, en alguns moments ho he pensat, no? Perquè és molt... cada dia és tot diferent, cada dia s'ha d'improvisar tot, cada dia es fa una cosa nova, no hi ha mai repetició. Sí, sí, m'agrada molt la televisió, molt. I tindria d'haver més teatre amb gent amb situació de discapacitat? Perdona, no entenc la pregunta. Ah, que si tindria d'haver més teatre amb gent amb situació... Sí. Sí, sí, hi ha una gent a Femarec, oi? Que fan teatre amb gent discapacitada. Hi ha diverses iniciatives, però bé, totes les que hi hagin crec que s'han de recolzar i són molt interessants i molt bones. Sí, sí. I tindràs algun projecte aviat d'alguna obra o...? No, el projecte més ara és molt a llarg termini, que és aquest que t'he explicat, que el 2024 faríem Maricel, el remuntaríem per quarta vegada Maricel. Mentrestant, doncs, jo estic bastant, diríem, mirant-me des de la barrera. Ara, de coll de goma, està implicat en un espectacle de contes, la dramatització d'uns contes d'Empar Moliner, cosa que s'ha fet juntament amb T de Teatre, i amb la Brutal, que es diu T'estimo si he begut. Això ha tingut molts problemes per culpa del Covid, que estava a punt d'estrenar-se i no es va poder estrenar. El poliorama no es tenia d'estrenar? Ah, efectivament, es tenia que estrenar el poliorama, es va haver de suspendre, com tot el teatre de Barcelona i de Catalunya, d'Espanya i del món. I ara, doncs, s'estrenarà fent una gira, i després anirà al poliorama. Esperem que tot això surti bé. I l'última, què n'opinen de la revista Etsy 21? Ah, és la revista que feu vosaltres, no? Sí, la revista, sí. Home, em sembla una iniciativa esplèndida, tot el que sigui a favor del teatre i tot el que sigui a favor de les arts escèniques, de la cultura i de l'espectacle, em sembla magnífic que hi hagi persones que s'hi dediquin i que s'interessin i que hi treballin, i això és el que ens convé i és el que necessitem. O sigui que esteu fent una labor magnífica. Ah, doncs moltes gràcies per fer-ho. A tu.